Senyores i senyors regidors, bé, a la Comissió d'Economia i Hisenda ja vàrem esmentar amb la nostra reserva de vot que ens preocupava en quant a la manera de formalitzar aquestes ordenances fiscals en relació a la manera que té el govern de la ciutat de presentar una qüestió tan enormement important. Vàrem conèixer les ordenances per una nota de premsa, una reunió de 20 minuts, d'escassos 20 minuts, i un centenar de documents que ens vàrem haver de llegir en 48 hores. Ja els hi vàrem fer notar que no era sinònim de predisposició que les coses anessin bé aquesta manca habitual de transparència, de poca voluntat de negociació i d'escassíssima voluntat de consens. Bé, hem treballat una mica més les ordenances, també els hi hem de dir que no acabem de trobar que hi hagin motius per estar predisposats a votar favorablement en aquestes ordenances, essencialment perquè no donen resposta a les qüestions de fons que plantegem. Aquest debat constructiu, senyor Ballarín, hauria d'haver començat i de moment està molt lluny de la realitat. De moment estem molt lluny del que aquestes ordenances, del que pensem que convé a la ciutat. No responen a la incertesa, més aviat al contrari, senyora Ballarín, no congelen impostos. Tingui en compte que en una situació d'inflació com la que estem vivint, després d'una crisi econòmica com la que hem viscut, després de tota la complexitat que va suposar la pandèmia, vostès mantenen essencialment els impostos. En realitat, mantenir-los vol dir essencialment pujar-los atesa la inflació en la que estem vivint. I si no, preguntin a les famílies que han perdut estalvi o a les empreses que han perdut tresoreria al llarg d'aquests últims anys i que en aquests moments es troben amb enormes dificultats vista la inflació que s'està produint. Les famílies tenen dificultats, les empreses, sobretot les petites i mitjanes empreses, tenen dificultats, la inflació és un enorme problema i aquests pressupostos no ho tenen, aquestes ordenances no ho tenen gens en compte. Vostès, al contrari, fins i tot incrementen ingressos perquè es perden tots els que es deriven de l'impost de plusvàlues, que ha estat, ja saben la nostra opinió sobre aquest impost, està mal resolt per part de l'Estat, perden aquests ingressos, però en canvi finalment en guanyen 60 a través dels impostos ordinaris. Això no és congelar impostos. El model de ciutat que presenten no és el nostre i des d'aquest punt de vista estem molt lluny de poder-los votar favorablement. Sí, esperem poder fer amb vostès el debat que correspon. Els agraïm el que hagin incorporat la tarifa plana, saben que això ho vàrem impulsar ja fa 3 anys. Fa 3 anys, ens hem passat 3 anys reclamant la implantació d'aquesta tarifa plana fiscal. Ens lamentem que sigui incomplerta, que no afecti positivament a les empreses, però bé, en tot cas, espero que ho puguem discutir en aquest període. En tot cas, nosaltres farem com a responsabilitat abstenció a l'espera de poder debatre amb vostès atentament tot el que els hi acabem de dir. Molt bé.